La NASA ha arribat a l'asteroide més llunyà que s'ha explorat mai del sistema solar. L'Agència Espacial Nord-Americana ha confirmat que la sonda New Horizons ha sobrevolat els 6.500 milions de quilòmetres de distància del Sol i n'ha començat ja a enviar imatges a la Terra. Tot i que encara són de baixa resolució, l'equip de científics que lideren la missió ha canviat d'hipòtesi de treball i si abans pensaven que podria haver estat format per dos objectes planetaris diferents, ara creuen que es tracta d'un sol asteroide. Els científics també han confirmat que la sonda està en bon estat després de passar per la roca gelada. La sonda en continuarà enviant fotos i altres observacions durant els propers mesos.